Com fer-ne permutacions dintre d'un restaurant. Avui han vingut a sopar 5 amics, els quals volen saber de quantes formes es poden seure. Anem a calcular-ho. Tenim a 5 amics i 5 cadires, és a dir, que tots es poden seure. Com ho calculem? És molt senzill. Agafem els 5 amics de manera individual, l'amic 5, l'amic 4 i així fins l'amic 1. Ara multiplicarem el número 5 pel 4, pel 3, pel 2 i pel 1. Això ens donaria un total de 120, és a dir, que es poden seure de 120 maneres diferents. Això ho podem representar dintre d'una permutació. En aquest cas, seria la permutació de 5, ja que comptem en 5 integrants. Com ho representem? Es pot representar amb un 5 i un signe d'exclamació al costat. I ara us deixo aquí la pregunta final. I com ho faríem de 4 persones? Deixa la teva resposta als comentaris.